Vamos, una afirmació o una imprudència verbal perquè no hi ha res que estigui sobre la taula i s'han d'estudiar tots els camins, s'han d'estudiar totes les possibilitats. El que sí que és molt difícil és voler mantenir tots els serveis que es tenen i voler mantenir tota l'estructura que es té, començant pels propis edificis i continuant per tantes altres coses. La feina a partir d'aquest moment és delimitar quin serà l'abast de les accions que caldrà posar en marxa, d'altra banda, sense perdre gaire temps. Quines coses hauríem de fer perquè en el decurs d'aquesta legislatura resituéssim el deute, resituéssim el dèficit, però això hi estem treballant. La primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Manresa i mà dreta de l'alcalde Valentí Junyent té clar que l'atenció a les persones no pagarà els costos del pla de sanejament que s'hagi de posar en marxa per reconduir les finances municipals i que suposaran una tisorada en algunes regidories. Una de les coses que tenim molt clares des del govern és que la partida pressupostària que tenim clar que no pot reduir-se ni un cèntim, ni un euro, diguem-ho en euros, és serveis socials. Jo no dic, i això no és un tema de parlar de pressupostos, però evidentment que per eixugar part del dèficit que nosaltres tenim a l'Ajuntament haurem de fer alguna retallada, més que retallada, alguna disminució de pressupost en alguna partida, però el que com a govern ens hem plantejat és que en aquests moments nosaltres no podem reduir ni un euro amb la partida de serveis socials. Rosic introdueix en la seva àrea de gestió el concepte acolliment, amb el qual pretén canviar la manera de concebir i conviure amb el fenomen migratori. Nosaltres volem transmetre una nova filosofia, amb el sentit de dir, a veure, una persona que porta aquí a Manresa uns quants anys, i una persona que treballa, que viu, que té el seu pis, és una persona que ja és manresana. Ja és manresana. Llavors, voldríem trencar una mica amb l'esquema immigrant. La qüestió és si, com a societat, estem preparats per fer aquest pas. Com fer-ho per trencar amb els prejudicis que encara ens imposa l'origen de les persones que venen a viure amb nosaltres? Estem preparats per acollir sense reserves? Almenys nosaltres sí, o sigui, almenys l'equip de govern sí, i l'equip de govern d'entrada ho veiem. Altra cosa és que, aleshores, aquestes persones nouvingudes, un cop estan a la ciutat, ja són manresanes, per tant, viuen, treballen, estudien, creixen aquí, aquestes persones, per la seva religió, per la seva cultura, per les seves costums, d'entrada necessitin, diguem, unes altres referències. No sé, si parlem de la població procedent més de Marroc, doncs tindran les seves mesquites, tindran els seus rituals, les seves formes de vestir. Però això no vol dir que aquestes persones deixin de ser manresanes perquè resin en comptes d'una església nostra amb una mesquita, o perquè la nena que va a l'escola porti un vel o no porti vel. És a dir, com a concepte per nosaltres, aquestes persones ja són manresanes. L'acolliment és precisament el procés a partir del qual l'administració vol evitar possibles casos d'exclusió social. La tasca dels serveis municipals serà la de donar una atenció immediata a tot allò que les persones necessitin en el marc d'uns serveis socials que contribueixin també al benestar general de la ciutadania. Que també nosaltres, des dels serveis socials, siguem una àrea de benestar social per a les persones, i puguem fer programes, i puguem fer ajuts, i puguem fer plataformes per potenciar i millorar aquest benestar de les persones, en general, sense tant parlar d'aquesta part que, com dèiem, d'exclusió social provocada per la pobresa. Rosic sí que anuncia canvis en matèria de solidaritat i cooperació, àmbits que queden ubicats sota el paraigua de la seva regidoria. Es mantindran esdeveniments i accions ja consolidats com la Manresa Solidària, que es desenvoluparà entre l'1 i el 25 d'octubre amb la Fira d'ONG i la Fira Ecoviure com a eixos principals. Hi haurà canvis, però, en programes de cooperació internacional que se supervisaran detingudament.
Aquí segurament que hi haurà una reducció, però no puc dir-vos de quan ni com, perquè potser la reducció serà, d'entrada en eliminar algun programa i mantenir uns altres, per exemple. La reducció no vol dir que tot sigui un pressupost lineal, en dir baixem tots els pressupostos un 10%. Potser veiem que hi ha un programa que d'entrada no ens sembla que no ha sigut l'eficaç que pensàvem o el correcte que pensàvem, reduïm aquest programa i en canvi no toquem cap dels altres. I aquí seria la reducció. O sigui que això de moment està per valorar i per analitzar. L'amabilitat i el grau d'acollida d'una ciutat es determinen també pel seu urbanisme i entorn. En aquest apartat, el regidor d'Urbanisme i Mobilitat, Ramon Bacardit, assegura que aquest serà un mandat que buscarà complir amb el dia a dia sense que això impedeixi fixar objectius ambiciosos per a la ciutat. El que no tenim aquest govern només ganes de solucionar el dia a dia. Tenim ambicions que volem posar sobre la taula i per tant, són propostes que anirem veient. Entre aquestes ambicions hi ha la d'assentar les bases de la ciutat del futur. Darrere el dia a dia s'han de prendre moltes decisions que si no tens l'horitzó fixat acabes convertint-te en un gestor del dia a dia. I aquest no és l'objectiu polític que tenim a l'equip de govern. L'equip de govern té una ambició per Manresa, com a ciutat capital de les comarques centrals, i per tant darrere això hi ha una filosofia. Promoure el centre històric com a element de capitalitat de la ciutat i també de la comarca ja des d'un punt de vista comercial, així com executar les infraestructures pendents per tal de posicionar Manresa en un context que permeti assolir uns objectius a llarg termini, són algunes de les idees que quedaran fixades al nou Pla General d'Urbanisme que es modificarà durant els pròxims 4 anys. Capitalitat en serveis i infraestructures d'una banda, paisatge i concreció d'un marc de relacions del medi natural amb l'oci i l'espai agrícola de l'altra són els punts de partida de la Manresa que es vol projectar. La revisió del Pla General bàsicament ha de conservar i per tant reconèixer una de les qualitats que tenim a la ciutat, que és una ciutat compacta, no és una ciutat dispersa en polígons industrials allunyats dels nuclis. Per tant, la compacitat és una de les coses que hem de mantenir en aquest nou Pla General. Ha de ser un Pla General que posi en valor la situació estratègica dintre les comarques centrals de la ciutat, és a dir, el Pla General ha de preveure com aquesta ciutat es situa a nivell d'infraestructures i equipaments supramunicipals i a la vegada tenim el repte de com aquest espai natural que tenim a l'entorn de la ciutat, que és l'anella verda, se li dona un cos com cal i es situa el paisatge dintre l'encaix de la ciutat. Com a regidor responsable de les polítiques de mobilitat, Bacardit aposta per la promoció de la bicicleta com a mitjà de transport, ja no tant com a eina per alliberar la ciutat del trànsit rodat, sinó com a actitud positiva que ha de contribuir en molts aspectes a millorar la qualitat de vida de les persones i de la ciutat. El que no creiem que s'ha de fer és utilitzar l'excusa de la bicicleta per desplaçar o restringir altres mitjans de transport com és el vehicle rodat. És a dir, creiem que si amb l'excusa de promocionar la bicicleta entrem en conflicte amb altres interessos, com són zones de càrregues i descàrregues i la mobilitat rodada, estem perjudicant precisament la promoció de la bicicleta. Manresa va aprovar fa pocs mesos un pla de mobilitat que contempla la projecció d'un carril bus. El transport públic és un altre dels eixos que es potenciaran a partir de noves polítiques que permetin incentivar-ne el seu ús. Promoció del transport públic com un mitjà pràctic i per tant a promoure, i per tant el carril bus és una eina més que ens pot fer més competitiu aquest mitjà de transport. El pla de mobilitat en preveu la seva implantació en alguns trams i cal plantejar-se introduir-lo. Les accions que s'engeguin en matèria d'urbanisme i de mobilitat incidiran directament en els paràmetres de sostenibilitat de Manresa, un concepte en el qual hi té molt a dir i a fer la regidoria de Medi Ambient que encapçala Jordi Serracanta.
El terme sostenibilitat no només fa referència estrictament a temes de medi ambient. És un concepte global que pot incloure temes econòmics, temes socials, evidentment temes d'eficiència energètica, temes purament més mediambientals. Entre les línies de treball vinculades a la gestió estrictament mediambiental hi ha l'Agenda 21 de Manresa. 10 anys després de la seva aprovació, és el moment d'analitzar-ne el grau de compliment i de reconduir aquells aspectes en els quals no s'han assolit els objectius marcats. Caldrà replantejar estratègies i accions, el nivell d'implementació de les quals estarà indefectiblement condicionat pel context de dificultats econòmiques vigent. El context econòmic ens marca molt, és a dir, en temes d'eficiència energètica són apostes importants de ciutat, normalment comporten unes inversions inicials molt fortes, que després al llarg del temps ja veus recompensades, d'acord? Però que bé, cal aquest esforç inicial i que bé, en el context en el que estem hem de veure com podem encaixar això. La regidoria de Medi Ambient ha recollit amb moltes ganes el relleu del projecte de l'Anella Verda de Manresa amb l'objectiu decidit de consolidar-lo i potenciar-lo. Estem treballant en diferents comissions, que són els que són encarregats de la d'activitats, de dinamitzar, la d'itineraris. Així ja hi ha un projecte definit amb unes accions concretes a portar a terme. Per tant, seguim sobre aquest esquema ja traçat, l'hem valorat i és correcte en el sentit que també no és només una cosa de l'Ajuntament de Manresa, sinó que al contrari, hi ha moltes associacions que estan participant i estan treballant en aquest sentit. Traçar i senyalitzar nous itineraris i també apostar per noves activitats que tinguin aquest espai com a referència són ara mateix els eixos del treball vinculats a l'Anella Verda. En destaca la recuperació de la marxa del terme, que tindrà lloc el pròxim dia 9 d'octubre amb aquest corredor verd com a marc de referència. En un altre ordre de coses, el regidor considera que cal recuperar la relació oblidada de la ciutat amb la seva cara agrícola i rural. Aquest serà un dels eixos del treball que es posarà en marxa de forma immediata amb l'objectiu de garantir, sobretot, la supervivència d'aquesta activitat econòmica. És un dels temes importants de legislatura. Treballar amb el tema del regadiu també és molt important, d'acord? I aquí conjuntament amb els pagesos del regadiu, també parlant amb la Junta de la Sèquia, amb Aigües de Manresa, una miqueta tota aquesta gent que formen part del regadiu, hem de trobar aquest espai, bàsicament amb dos premisses. Una, que és garantir que els pagesos puguin fer, evidentment, i segueixin fent la seva professió, però que aquesta no vagi en consonància amb que puguem gaudir dels espais, de les zones verdes, del regadiu. Convertir la policia local en un cos de proximitat és el principal objectiu de la Regidoria de Seguretat Ciutadana que encapçala Olga Sánchez. El treball durant aquests 100 primers dies s'ha centrat en arcar les línies mestres per a una futura reorganització interna del cos. Saber si disposem del nombre d'agents necessaris, si la distribució que hi ha actualment de districtes és l'adequada, a nivell de comunicació com estem. Llavors, ara mateix estem tenint dades de quants agents tenim al carrer, de quines funcions que estan fent agents ara per ara probablement també es poden assumir per personal administratiu, i d'aquesta manera també alliberaríem algunes persones que podrien estar fent tasques més operatives o sobretot a carrer, i probablement tindríem un nombre al carrer més alt que el que tenim ara d'agents. Segons el seu parer, cal organitzar un cos que doni resposta a les demandes que genera una ciutat com Manresa, i aquesta fita requereix filar prim i aplicar aquells petits canvis que ho puguin fer possible. Són petites coses. Un exemple concret, per exemple, la centraleta, les trucades. En aquests moments s'està atenent per personal, per agents. Doncs jo entenc que aquesta funció en concreta podria fer alguna persona amb un perfil més administratiu, igual que moltes altres. I això també passa probablement per aquest personal més administratiu que pot fer aquestes funcions, alhora també ha de tenir alguna formació en tema policial. Però són aquestes petites coses, no ens estem referint a d'altres grans coses. Sumades són moltes, si tu vols, però són petites coses que ajudaran a endreçar tot plegat.
La formació serà un altre dels eixos prioritaris de l'acció al capdavant d'aquesta regidoria. Sánchez considera que cal redactar que tenim clar que no pot reduir-se ni un cèntim, ni un euro, diguem-ho en euros, és serveis socials. Jo no dic, i això no és un tema de parlar de pressupostos, però evidentment que per eixugar part del dèficit que arrastrem a l'Ajuntament haurem de fer alguna retallada. Quines coses hauríem de fer perquè en el decurs d'aquesta legislatura resituéssim el deute, resituéssim el dèficit, però això hi estem treballant. La primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Manresa i tota l'estructura que es té, començant pels propis edificis i continuant per tantes altres coses. La feina a partir d'aquest moment és delimitar quin serà l'abast de les accions que caldrà posar en marxa. D'altra banda, sense perdre gaire temps. La dreta de l'alcalde Valentí Junyent té clar que l'atenció a les persones no pagarà els costos del pla de sanejament que s'hagi de posar en marxa per reconduir les finances municipals i que suposaran una tisorada en algunes regidories. Una de les coses que tenim molt clares des del govern és que la partida pressupostària... Una afirmació o una imprudència verbal perquè no hi ha res que estigui sobre la taula i s'han d'estudiar tots els camins, s'han d'estudiar totes les possibilitats. El que sí que és molt difícil és voler mantenir tots els serveis que es tenen i voler mantenir